Bé, avui s'ha portat a terme a l'últim ple ordinari d'aquesta legislatura. Eh, bueno, ha sigut un ple molt curtet, ha durat eh, prop de mitja hora. Eh, bàsicament s'han sortejat eh, els membres de les meses electorals per a aquestes pròpies eleccions. Eh, S'ha donat compte d'alguns drets d'alcaldia, alguna aprovació que hi havia pendent. Eh, ha sigut un curtet, eh, no s'ha de dir molt d'aquest ple, la veritat és que eh, bueno, és l'últim, i eh, res, eh, desitjar que hi hagi molta sort, tant per mi, evidentment, com per als companys que es presenten en aquestes eleccions municipals, eh, i bueno, cridar a la ciutadania a que portin a terme els pocs fets eh, que es queden amb allà on podem parlar, perquè el dret a vot és, és de lo poquet que es queda, doncs animar a la gent que ho faci aquest 24 de maig. I res més, i molt bona sort a tothom. Uh, bé, en el ple d'avui uh, s'ha fet el sorteig uh, pels membres que han d'estar a les taules.